Mister, imagina que és satisfet, no? Sí, sí, la veritat és que hem completat una setmana boníssima a nivell de classificació, hem fet els 9 punts, és veritat que 3 érem contra l'Sporting Maones, però hem guanyat els dos partits de fora i això ens torna a reenganxar amb la zona alta després d'aquesta irregularitat que estem portant nosaltres i jo diria que gairebé tot el grup de la... tot el grup 3 de segona B. Aprofitar que l'Ontinyent està tocat. Sí, moltes vegades quan surt el calendari diu no, hay que ir a este campo, hay que ir a l'altre, no sé què. Jo sempre dic que el calendari també marca molt el moment dels equips. Jo penso, després ha sigut un partit molt difícil, però jo penso que era un bon moment per venir al camp de l'Ontinyent per moltes coses, no? Per la situació de l'Ontinyent, perquè ells venen de jugar dimecres, perquè estan justos d'efectius. I tot i així és un equip supercompetitiu perquè jo crec que en aquestes mateixes circumstàncies estaven dimecres ja i van puntuar a Mallorca, van jugar aquí contra l'Olímpic de Xàtiva, que és un equip molt incòmode i també pues, van puntuar. I bueno, jo m'imagino que és una situació difícil de pair el tema d'estar jugant i tenim problemes constantment. No? Però és veritat, possiblement era un bon moment, però això no treu mèrit a la nostra victòria. Perquè després de partir hi ha que jugar-lo i hi ha que guanyar-lo. Exacte, sí. I ja ho heu vist, ens ha costat. Nosaltres som un equip que ens costa fer ocasions, no ocasions, ens costa fer gols, no gaire ocasions, i avui no hem tingut masses, però la veritat és que penso que en línies generals hem controlat bastant el partit i penso que la victòria és justa. Ha vist molt tiquis-miquis, no? No influirà la millor resultat, però molt tiquis-miquis. Sí, mira, la veritat és que els entrenadors amb aquest tema som una mica... No poso objectiu, però quan guanyem no ens queixem mai dels àrbits i quan perdem sí, no? Llavors, és veritat que el tracte que feia l'àrbit cap als jugadors... La veritat és que era una... Hem sentit el to amb què parlaven, no només els jugadors de l'Ontinyent, hem sentit el to amb què parlàvem els jugadors i aquest to no és el més correcte. Un àrbit no pot parlar, no es pot dirigir així a un jugador. Sé que m'estic ficant a un fregado després de guanyar, però és la realitat. O sigui, no es pot parlar de la manera que parla aquest senyor als jugadors. Després nosaltres intentem una miqueta, jo l'arbitratge en general no, jo crec que no ha influït gaire en el resultat, el que sí que mirem una mica és el tema estadístic de targetes i no sé què, i ha complert el seu que és, no sé si és un àrbit que porta 12 o 13 expulsions i 8 o 9 són per gent de fora del camp, és a dir que ja sabíem aquest tema, teníem controlat que estiguessin calladets perquè segurament doncs, a l'Ontinyent no sé quan han anat al carrer de fora, però més d'un sí que aquest que ha anat. Però ja dic que moltes vegades els entrenadors només ens queixem de quan perdem i avui que hem guanyat jo aprofito per dir que crec que és incorrecte que es dirigeixi com ho ha fet els jugadors. Bueno, Badalona ha virat cap amunt. Oh, tant de bo, la veritat és que ara queden 7 partits, el nostre calendari és complicat. Bueno, sabeu que tots els partits són complicats, el que passa és que nosaltres tenim ara Baleares, Mallorca, Lleida i Olímpic de Xàtiva, o Baleares, Xàtiva, Mallorca, Lleida. O sigui que ara tenim, diguéssim que tenim la prova de foc ja, evidentment hem entrat ja a les 10 últimes jornades, 7 concretament, i ara és on començarà realment a decidir-se. El que passa és que avui ara hem entrat als vestidors i hem vist Orihuela ha guanyat, Huracán ha guanyat, la lluita serà ferotge fins al final. Molt bé. Vale, moltes gràcies.